Mentor meu, pues, ja mos coneixem de fa molt d'anys perquè ha estat, i és encara, rector de l'Església d'Espandinca, on jo vaig saber-la, pues, teníem pendent fer una visita a tot el que és tota l'associació jovent, amb les seves diferents particularitats, associacions, entitats, en definitiva, venir a veure en primera mà un barri, una barriada com et sentiria, una barriada que ha evolucionat molt com bé la gent que viu aquí sap, i on la feina, la implicació, el compromís, la dedicació i la il·lusió que li ha posat en Tomeu des del primer moment i tots els monitors que han estat centenars, qualcú d'ells que va començar de petit i encara estan vinculats, pues, conèixer de primera mà la història real d'una barriada, de la seva evolució, de la seva gent i sobretot un projecte d'integració, un projecte que va començar en el passat però que és de present i de futur i està a prop. Jo el que volia era que ell ho conegués, perquè és molt fàcil sentir xerrar del jovent o sentir xerrar de la sindioteria, però llavors hi ha coses, tantes cosetes petites que això, si no venen aquí i no ho coneixen, bueno, no tenen un punt de referència. Jo sé que ell me coneixia, vull dir, que coneixia el projecte, però jo tenia molt d'interès en que vengués i vengués a veure la plaça i vegués els nins i vegés el club i ara anem a veure la granja i que ell ho vegés.